sembla que t'havia una factura. Oh. I de passada, puc veure les fotos que em vas dir? Esclar. Passa, passa. Les estaves mirant? Sí, sí. Volia fer-ne una tria i canviar-la. Sí. Ai! Tu te'n recordes d'aquells temps? Sí, molt. I tu? No gaire. Algunes coses. Recordo moltes sensacions, molt lliures. Ja està molt bé. Ai. De tenir el pare, la mare, de jugar al carrer amb les amigues. Imaginar-nos com seríem totes de grans. I ha sigut com t'ho esperaves? Home, tot és millor mirar de lluny que no de prop, no? No. Tot no. És aquesta la meva cançó preferida. No. Vale, te'n recordes. No farem el que estem a punt de fer.